Fa ara 30 anys no va ser gens fàcil introduir un nou concepte, el del comerç just. Hi havia en aquest temps el precio justo. I clar, sent, ah, sí, jo ho conec, això ho he vist a la televisió. No? Així que va tocar començar a fer pedagogia i encara ara per explicar a la gent què és el comerç just i de quina manera contribueix també a un món un poc més just. Què vol dir comerç just? Comercialitzar en condicions justes, salaris dignes, respecte pels drets dels infants, pels drets de la dona. 6 de les 40 botigues de comerç just que hi ha a tot Espanya són aquí a les Illes, però Saltra Senalla va ser la primera a obrir a la nostra comunitat. Era l'any 1994 i durant tot aquest temps, ens diuen, sobreviure tampoc no ha estat fàcil, i més en una societat fortament consumista. Nosaltres clarament anem a contracorrent i hi hem d'anar, però creiem que és la nostra missió i és la nostra raó d'estar, que si caiguéssim en aquest consumisme sense fre, doncs no tenim cap sentit d'estar aquí. Amb la compra de productes com aquests, d'alimentació, que són els més venuts, però també de cosmètica, artesania o roba, se'n beneficien 2.000 organitzacions productores i més de 2 milions de treballadors i productors de fins a 75 països d'Àfrica, Àsia, Amèrica Llatina i el Carib.